que el tenim allà, que ens fa la difusió i ens acompanya a la part tècnica. Abans de començar, us volem fer un avís important, que és que aquesta jornada està sent enregistrada, com podeu veure. L'objectiu d'aquesta gravació és fer un repositori de consulta que posarem a l'abast de totes i tots els delegats a través d'un espai que posarem al web, que serà com un canal informatiu permanent sobre formació i drets laborals al sector públic. Us anirem informant sobre on el pengem i com ho farem. Així, les persones que no hagin pogut assistir avui o vosaltres mateixes, si voleu recuperar alguna part de la sessió, podreu accedir-hi a qualsevol moment. La gravació no inclourà plans generals del públic i respectarà en tot moment els drets d'imatge i la protecció de dades. Moltes gràcies per la vostra col·laboració. I avui tenim la sort de comptar amb 3 persones. Una d'elles s'incorporarà una mica més tard perquè ara mateix té una reunió. Per això hem alterat una mica l'ordre de la jornada. En primer lloc tenim el Víctor Hierro, que és coordinador del sector de l'administració local, que és graduat en dret, que parlarà en primer lloc. Després tenim a la Conchi Lamarca, que és graduada en dret, grau i especialista en dret laboral i administració pública i és treballadora de l'Ajuntament de Lliçà de Vall. I després parlarà el Manel Pulido, que ha format part de l'equip confederal de l'àrea pública de comissions, que s'incorporarà més tard quan vingui. Per què hem organitzat aquesta jornada? Doncs per les vostres demandes i consultes, els dubtes que estàu tenint en referència a la jubilació parcial dels treballadors públics. Rebien consultes del tipus que una treballadora es vol jubilar, ningú la respon de l'empresa, m'han dit que ara no es pot, tot està bloquejat, és això veritat? I clar, ens hem trobat en un moment de bloqueig en aquest tema. I què hi ha darrere de tot això? Doncs que l'1 d'abril del 2025 va entrar en vigor una nova normativa de la Seguretat Social i es sacseja tot aquest sistema de jubilació parcial al sector públic. D'una banda, és positiu perquè ara la persona rellevista ha de ser contractada a jornada completa i amb un contracte indefinit, però d'altra banda, això complica molt l'accés a la jubilació parcial per al personal laboral. Per què? Doncs perquè ara, com que el relleu ha de ser fix, cal fer un concurs d'oposició. I això, com sabeu, ralenteix molt el procés. És com posar una cursa d'obstacles a un dret que ja teníem reconegut. Des de Comissions Obreres fa mesos que ho denunciem. El passat 8 d'abril ja vam sortir al carrer a Madrid per exigir solucions i proposem una excepció transitòria. És a dir, que es pugui fer una contractació interina mentre resol el procés selectiu. I això pensem que desbloquejaria realment el dret a jubilar-se parcialment. La conclusió és que hi ha persones que actualment no poden jubilar-se parcialment i que no poden accedir-hi. Doncs passarem ara al Víctor, que ens parlarà dels premis per jubilació. Si en teniu preguntes, podeu fer després de la seva exposició tant a les persones que esteu presencialment com les persones que esteu en línia, que teniu el xat disponible. També, si teniu algun dubte o algun comentari, el podeu fer i ens els passaran a la taula. Gràcies. Molt bé. Com comentava la companya Susana, per una qüestió d'agenda hem hagut d'invertir el que seria l'exposició de la xerrada. Volíem començar amb una part de context de la negociació política que havia tingut des de l'àrea confederal i la motivació i les problemàtiques que ens hem trobat durant aquesta negociació per poder arribar on hem arribat de forma efectiva. Després volíem encarar una part més de caire jurídic on expliquem quin és el marc normatiu que tenim ara mateix, quines diferències tenim entre aquest marc normatiu i l'anterior que en teníem i quines són les propostes que tenim com a comissions obreres a aquestes problemàtiques que han anat sorgint, tant a l'àmbit de la local com les que estem treballant més enllà del propi SAL en col·laboració amb tota l'àrea pública dintre de una lluita conjunta de serveis a la ciutadania, sanitat i educació o inclús també amb les companyes del sector estatal que tenim també un programa de lluita conjunta en aquest sentit. Hem estat fent durant aquest temps visites al territori i allà ens heu posat sobre la taula la necessitat de recuperar
jornades transversals sobre problemàtiques concretes per poder començar a fer formacions i actualització jurídica a les delegades de problemàtiques que s'enfronten en el seu dia a dia als centres de treball. Una de les qüestions, com plantejava la Susana, és la jubilació parcial a les administracions públiques. Volíem començar per aquí. És cert que des de l'1 d'abril a principis de juliol han passat uns mesos. També és cert que al marc normatiu hem viscut algunes reformes en aquest sentit. Dintre de l'AGE també s'han mogut algunes plaques tectòniques i que després comentarem. Llavors, volíem acabar de veure com s'estava acabant d'aterrar algunes administracions públiques la jubilació parcial, aquesta nova jubilació parcial, per poder marcar un criteri i un full de ruta a les nostres delegades. I dintre d'aquestes visites pel territori, a banda de demanar formació, quan parlàvem de la jubilació parcial, hi havia un punt que no forma part estrictament de la jubilació parcial, però sí és un punt conflictiu que ve de la mà de la jubilació. Ens heu preguntat en relació als premis d'antiguitat i premis de jubilació. Com és una qüestió que pot ser aliena o es pot deixar de banda del context de negociació sociopolítica sindical del company Pulido, l'avançarem ara per després poder, quan vingui el company, intentar seguir l'ordre normal de la xerrada. Doncs bé, suposo que ho sabeu i si no ara ho comentarem. Molts dels convenis col·lectius, molts dels acords de condicions del personal funcionari laboral a l'administració pública de Catalunya recollien o recullen premis d'antiguitat i premis de jubilació. Què és això? Són un seguit de retribucions econòmiques que cobren les persones bé quan compleixen X anys d'antiguitat a la casa o bé quan arriba el moment de la seva jubilació sense cap altre incentiu més que aquest fet causal. Aquí ens estem trobant la resposta d'interventors, secretaris, que limiten el cobrament d'aquest tipus de premis al·legant que no és una qüestió retributiva a la qual nosaltres tinguem accés. Cal tenir present que el TREBEP, el text refós de l'Estatut Bàsic de les Treballadores Públiques, el que fa és delimitar d'una forma molt concreta quines són les retribucions que podem cobrar. D'una banda estem parlant del salari base, després parlem de la retribució del nivell de responsabilitat, que aquí és on anem al complement de destí, i després comença a desenvolupar el cobrament per l'especialitat del lloc de treball, que és el que seria el complement específic. A banda també recull dos conceptes més, que és l'especial dedicació i especial productivitat, i d'una altra banda la indemnització de qüestions concretes. Quan algun ajuntament ha retallat el premi d'antiguitat, ha retallat el premi de jubilació i la part social ha impugnat aquest acord de l'Ajuntament, els tribunals el que han anat resolent, tenim una sentència del Tribunal Suprem sobre això de l'any 2019, és que aquestes qüestions, en especial en l'àmbit dels funcionaris i funcionàries, no és, efectivament, un dret que tinguem reconegut. Per què? Perquè no entra dintre dels 4 epígrafs que parlem de retribucions permeses dintre del TREBEP. I en el cas més concret, quan analitzem el premi de jubilació o el premi d'antiguitat, el que estableix és que, com l'estem percebent per una qüestió natural de la nostra vida laboral, com és la seva finalització, no pot tenir tampoc el caràcter indemnitzatori. Clar, moltes vegades els companys de l'equip jurídic, quan intenten posar recursos contra aquestes mesures, fem de més i de menys per trobar una interpretació a la llei que ens permeti acabar executant el nostre conveni col·lectiu. I el que estan plantejant és que era una indemnització per la pèrdua retributiva entre la pensió i el salari en actiu que moltes de les treballadores públiques tenim. La qüestió que aquí ha resolt el Tribunal Suprem és que no hi ha cap indemnització, el que tenim és el cobrament normal d'una pensió i no ho podem vincular per aquesta banda. Llavors, com a sindicat ens plantegem, molt bé, tenim una retallada, un bloqueig del cobrament de certs conceptes, què podem fer en aquest sentit? Podem resignar-nos, podem permetre, és una qüestió que no és legal i fins aquí acaba el tema, o podem buscar eines legals per poder acabar percebent aquests diners mitjançant unes altres fórmules. Quines són les fórmules que hem anat explorant per via de la negociació col·lectiva i per via de trobar-nos amb aquesta pedra en el camí a les diferents administracions públiques? D'una banda, tenim el que potser seria l'opció més beneficiosa per la plantilla, que és traslladar aquest
premi d'antiguitat, aquest premi de jubilació, a conceptes com la productivitat. Hi ha alguns ajuntaments, hi ha alguns ens locals que dintre dels seus acords de condicions, dels seus convenis col·lectius, tenen reconegut el complement de productivitat. Aquest complement de productivitat pot estar associat a una avaluació de compliment, pot estar associat a un informe dels comandaments de la plantilla, pot estar associat a l'assistència o a la incurrència en ITs per part de les treballadores. Llavors, el que estem preveient és, si tenim un dret a cobrar, el que podem fer és convertir aquest concepte de premi d'antiguitat, premi per jubilació, en un complement de productivitat, on abans teníem el premi d'antiguitat dels 10-15 anys, el que podem fer és, dintre de la regulació del complement de productivitat, establir un factor que sigui el complement de productivitat de 10 informes favorables, de 15 informes favorables, de 20 informes favorables. En la qüestió de quan un treballador al llarg de la seva vida laboral aconsegueix tenir 10 informes favorables o 10 aprovats en quant a la productivitat, podrà acabar aquell any cobrant un extra el que seria el seu complement de productivitat ordinari. O establir un altre marge que sigui, o un altre factor, perdó, la persona que en els darrers 15, 5, 10 anys de la vida professional hagi superat els informes d'avaluació dels seus comandaments, tindrà accés a un últim complement de productivitat bonificat que podria ser assimilat a l'antic premi de jubilació. Aquesta seria potser la fórmula més beneficiosa per a la plantilla. Té un fil, o sigui, aquesta navalla en el sentit que ens posa sobre la taula el debat de què és l'informe d'avaluació, quins factors i quins criteris d'avaluació fixem com a sindicats, i aquí entra la nostra pressió a l'administració per poder fixar uns criteris que siguin objectius i acord a les necessitats de la plantilla, que no siguin uns criteris mercantilitzadors o que estrenyin als nostres treballadors, però sí que té una part molt beneficiosa que és, per contra d'altres opcions que comentaré més endavant, que és que la plantilla té disponible el seu salari en el temps real l'antic cobrament del premi. Per què? Perquè les altres opcions que s'han anat explorant són vàlides, són bones i són les següents. Una és també les aportacions al pla de pensions. Front a un cobrament directe a través de l'ingrés en nòmina, com era l'antic premi, quan intervenció o secretaria posa aquesta barrera, molts dels ajuntaments o ens locals tenen també reconegut el dret a un pla de pensions, a tenir aportacions per part de l'administració a un pla de pensions. Doncs bé, el que podem fer és marcar una normativa on l'administració, de forma extraordinària, quan passen X anys o quan ve a produir-se el moment de la finalització de la relació laboral, fa una aportació extraordinària a aquest pla de pensions. És una bona opció, és una opció que, a més, en termes econòmics, sobretot les companyies que es dediquen a la previsió social, ho defensen, perquè el que diuen és que els calés, en aquest sentit, el que estan fent és anar-se revaloritzant al llarg de la vida professional i llavors, al final de la nostra vida laboral, ho podrem rescatar i poder complementar la nostra pensió. La contra és que no tenim el premi a la butxaca quan jo faig 10 anys o 15 anys. Però sí que sé que són uns diners que no perdem i que continuen vius en clau de mercat, per dir-ho en termes estrictament econòmics. No estic fent una valoració política del que sona aquesta eina. Després tenim també els fons d'acció social. Aquests fons d'acció social estan reconeguts en algunes administracions públiques com el complement que fa o la subvenció que fa l'administració pública de certes necessitats que té la plantilla. Moltes vegades aquests fons d'acció social estan vinculats al pagament de material sanitari, ortopèdic, sessions psicològiques, però també podem introduir, en tant que acció social, altres qüestions que entenguem que complementen la vida social de la nostra plantilla. Podem introduir variables de caire cultural, podem introduir variables de caire de cures, en el sentit de subvenció d'escoles bressol,
subvenció de necessitats per a les persones que cuidem, no només la infància, sinó també a les persones dependents que tenim al nostre càrrec. És una bona opció perquè el que fem és, al final, a través de l'acció de la negociació col·lectiva, subvencionar despeses que són necessàries i que moltes vegades acabem tenint, però sí que és cert que ens vehicula o ens obliga a tenir una relació amb l'administració on, per poder tenir accés a aquest cobrament, hem de justificar. Que no només hem de tenir l'antiguitat o no només hem de tenir l'equació de que està a prop de l'edat de jubilació, sinó que per poder tenir accés a la transacció social, sobretot si són condicionats a l'antic premi d'antiguitat o premi de jubilació, a poder tenir una despesa extra justificada mitjançant factures, cosa que amb el complement de productivitat o amb el pla de pensions no existeix perquè únicament el fet de jubilar-te o el fet de complir amb l'avaluació ja t'atorga el dret a fer aquest cobrament. I després tenim una altra opció, que el cert és que de les que hem anat analitzant no seria la més avantatjosa per de les parts, però que sí que hem de saber que legalment existeix, que és, un segon que busco el nom exacte, contractes de plans de previsió social. Aquests contractes de previsió social són eines molt semblants a una asseguradora, on l'administració fa un contracte amb una asseguradora, paga una quota mes a mes, on el que estem donant és cobertura a incidents concrets. Incidents concrets com serien la pròpia jubilació del personal. És a dir, no estem fent un traspàs de l'administració al treballador com a premi d'antiguitat, sinó que l'administració el que fa és contractar una cobertura perquè una asseguradora li pagui al treballador l'equivalent a un premi d'antiguitat en el moment d'arribar a la seva jubilació. Clar, per què aquesta opció a nosaltres com a sindicat de classe ens grinyola? D'una banda, perquè el que estem fent és traspassar fons públics a fons privats, a una asseguradora. D'una altra banda, quina qüestió és litigiosa dintre d'aquest sistema? És legal, però que nosaltres ens grinyola com a opció i per això l'hem posat al final. És el fet que únicament la incidència per la qual tu cobraràs aquesta prestació és la jubilació. Si la teva relació amb l'administració finalitza per qualsevol altra via, no tindràs dret a percebre aquest premi, aquest antic premi. Mentre que si tu has estat cobrant com un fons d'acció social, has anat presentant factures, has tingut accés a aquest premi, si tu has tingut un pla de pensions, per molt que marxis de l'administració, allò continuarà obert i després, quan arribi el moment de la jubilació efectiva, ho podràs rescatar, o bé el complement de productivitat el que fa és que, com és un cobrament que sí que tindràs en nòmina quan compleixes les condicions de l'avaluació o dels criteris que fixem en la negociació col·lectiva, mentre tu compleixis amb aquests criteris, l'acabaràs percebent amb independència de si acabes finalitzant o no la teva relació laboral a l'Ajuntament, en el cas dels premis d'antiguitat. Una mica aquest seria el context que ens demanaven les companyes, sobretot del Vallès Occidental i Catalunya Central, però que també volíem exposar-vos a la resta de delegades de Catalunya perquè ho poguéssiu anar treballant. Quan surti aquesta alerta a la negociació col·lectiva, aquesta alerta per part de Secretaria d'Intervenció, contacteu-nos al sector de l'administració local. Tenim companyes a diferents ajuntaments, diputacions, que han viscut situacions semblants a la vostra. No esteu soles, tenim acompanyament, tenim experiències prèvies per poder veure l'encaix de la negociació, veure totes les possibilitats i a partir d'aquí anar trobant quina és la solució que més s'ajusta a la vostra administració, a la vostra plantilla. Perquè, com dèiem, al final tenim un ventall de possibilitats, tenim un criteri sobre què ens sembla millor o pitjor, però res és dolent. Tot és bo si s'ajusta a la necessitat de les persones a les quals representem. Llavors, si això ho fem de la mà de les companyes que han negociat prèviament i de les treballadores i les companyes amb les quals compartim el centre de treball, podrem assolir un objectiu favorable, sigui el resultat. Si les treballadores a les quals representem, les treballadores amb les quals estem dia a dia, ens donen suport en aquesta mesura, és que anem pel bon camí. Doncs, sobre aquest tema, si voleu, quan acabi la sessió, fem també una recollida de dubtes i consultes per respondre a la resta de la jubilació parcial. Llavors, si us sembla com el company Pulido encara no ha arribat, passaríem a l'explicació més jurídica
de què ha passat amb la jubilació parcial arrel de l'1 d'abril i entrem una mica més en el moll de l'os d'aquesta sessió. Dono pas a la companya Conxi Lamarca, que a banda de ser jurista i treballadora de Lliçà, forma part també de l'òrgan de coordinació del sector de l'administració local. És la persona que dintre d'aquest òrgan està coordinant un equip de persones que el que fan és donar anàlisi i context jurídic a problemàtiques que tenim en el dia a dia de l'administració local. Ha passat amb el tema de la jubilació, pot passar amb qualsevol altre tema que tinguem sobre la taula més endavant. Són un equip de persones que quan hi ha una problemàtica, escolta, quin criteri jurídic tenim? Això s'ajusta a la legalitat? Quines alternatives podem treballar? O si hi ha alguna qüestió sobre assessorament més complexa a les seccions sindicals, en el cas que en el vostre territori l'assessoria jurídica tingui un TAP, aviseu-nos i ho treballem des d'aquest grup de suport que lidera la companya Conxi Lamarca. Doncs, endavant, companya. Hola, bon dia. Benvingudes a totes i tots. A mi em toca la part feixuga, la que és més pesada i a vegades no agrada tant. Intentaré fer-ho el més planer possible i que a tothom entengui, perquè a vegades quan parlem de lleis i parlem de redactats som una mica complicats. De totes maneres, totes i tots treballem en administracions públiques i el llenguatge administratiu ja el coneixem. Jo començaré fent un petit resum del que vam tractar en el plenari de l'administració local, del sector d'administració, que vam parlar precisament d'aquest tema. El Reial Decret 20/2012, en el seu moment, va eliminar un redactat que tenia a la BEP en aquell moment de la jubilació parcial del personal funcionari. Amb l'acord de l'administració pública del segle XXI, aquest redactat no es va tenir en compte, però tot i així, abans de finalitzar l'any passat, el 18/12, es va incorporar un petit redactat que tornava a tenir efecte aquell redactat del personal funcionari. No se me sent bé? Perdó. Pensava que no se m'escoltava. Tornava a incorporar aquest redactat, però jo haig de ser jurista i el tema del funcionariat, la jubilació parcial del funcionari a l'administració pública, fins que no es faci el desenvolupament de la llei de la funció pública i s'acabi negociant aquí, no serà possible. Tot i que tenim el redactat a la BEP, la Seguretat Social no dona cobertura als funcionaris en aquest aspecte. Per tant, s'ha de fer una negociació a través d'una llei, que en aquest cas serà la llei de la funció pública, que esperem que si no es dissol el govern la tinguem acabada a finals d'any i que el personal funcionari també pugui acollir-se, en aquest cas, a la jubilació parcial. Per tant, tota aquesta exposició que es farà és només pel personal laboral. El personal laboral, en el seu moment, qui ho tenia recollit en els seus convenis col·lectius, podia acollir-se a la jubilació amb els contractes de relleu a la jubilació parcial. El Reial Decret que ens marca ara a l'abril ens diu que no té en compte el personal de les administracions i dona una ampliació de la jubilació parcial de 3 anys amb el període d'avançament de l'edat ordinària. Abans eren 2, ara possibilita 3. La possibilitat de concentrar la jornada total anual, mensual, setmanal o diària, abans només la preveia anualment, l'obligació d'un contracte de relleu indefinit o a jornada completa en totes les possibilitats i abans només es tenia en compte el contracte indefinit quan la reducció de jornada era del 75%. Però aquí és on ve el problema, on ens trobem amb les administracions públiques. Per què? Perquè parla de contracte de relleu indefinit. Un contracte de relleu indefinit a l'administració pública, si no passa per als principis que determina la BEP d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat, que moltes vegades no es té en compte i també és molt important, no es pot fer. Aleshores, què passa? Doncs que aquí ens trobem que tots els secretaris i interventors han paralitzat el tema de les jubilacions parcials encara que ho tinguéssim recollit en els nostres convenis, perquè al·leguen que això no es pot fer. Bé, doncs nosaltres hem trobat ens han fet arribar, de fet, una nota
de la Seguretat Social, signada per la directora general de la Seguretat Social. És un criteri d'aquesta jubilació parcial en el que sí que parla de com poden les administracions justificar aquestes jubilacions en el personal laboral, insisteixo. La nota dona una explicació d'allò que he parlat abans, de què era la jubilació parcial, de que l'1 d'abril entra aquesta normativa i que requereix un contracte de relleu correcte i indefinit. La que sí que explica molt clarament és que aquests contractes de relleu no poden efectuar-se a càrrec d'ofertes que ja es trobin en curs. Dono aquesta explicació molt clara perquè en el plenari del SAL, en algun ajuntament, va sortir la possibilitat de que les ofertes es fessin en base a les que ja teníem d'estabilització, les bosses que ja estaven obertes d'estabilització. Doncs bé, això no és possible, perquè el Ministeri de la Seguretat Social diu que s'han de fer amb una taxa de reposició d'efectius que tinguin en compte les persones jubilades parcialment. Explicant això, també diu que es podrà sol·licitar una taxa de reposició específica que es podrà autoritzar, que compleixi la disposició addicional quarta del Reial Decret Llei 30/2021 del 28 de desembre. Jo he fet un redactat del que diu aquest articulat i que diu: medidas urgentes para la reforma laboral, la garantía de la estabilidad del empleo y la transformación del mercado de trabajo cuando resulte esencial para el cumplimiento de los fines de las administraciones públicas y de las entidades que conforman el sector público institucional tengan encomendados prèvia expressa autorizació. Això què vol dir? Doncs que, evidentment, per fer la taxa de reposició s'haurà de fer una oferta una taxa pública que tingui en compte aquest personal que es prejubila. És evident que això ja estem entrant en el tema de les administracions públiques, de les ofertes d'ocupació, que ja sabem com funcionen i la lentitud que ens comporta. Però, segons aquesta nota de la Seguretat Social, no es pot fer d'una altra manera. Sí que té de complir un altre requisit, i és que la simultanietat. És a dir, que quan el personal es jubili hi hagi ja un contracte de la persona i que coincideixin aquestes dates. L'oferta pública, evidentment, ha de garantir els principis d'igualtat que he enumerat anteriorment. I, evidentment, com que estem parlant de personal laboral, sempre també fa al·lusió a l'Estatut dels Treballadors, perquè sabeu que en temes de personal laboral, tant de retribucions com de contractació pública, estem parlant de l'Estatut dels Treballadors i que compleixin l'edat ordinària de la jubilació parcial anticipada, sempre que es compleixin aquests requisits. La simultanietat és una condició sine qua non. Vull dir que no pot ser que no coincideixin les dates. Això també és molt important de cara a les administracions, perquè també sabem els torticeros que són a vegades els recursos humans de moltes administracions. A efectes de complir aquest requisit, l'òrgan competent en matèria de funció pública emetrà un certificat en el qual identifiqui la persona que jubila i la persona que justifiqui. O sigui que es faran també, amb tot això, un compliment molt estricte, segons ells, de tot això. I després també ens parla que tot això ha vingut perquè l'AGE va treure un comunicat que pel seu personal de les jubilacions parcials, personal laboral, sí que tenia un acord i que el continuaria complint. A l'acord de l'AGE tenen en conveni la jubilació parcial al personal laboral i en els termes previstos, una disposició 11ª que compleix la Seguretat Social. Tot i això, l'AGE tenia un redactat que deia que qualsevol normativa s'adaptaria, que sortís posterior, evidentment, s'adaptaria al que complís la Seguretat Social. És a dir, que la Seguretat Social treu aquesta nota informativa arrel que l'AGE va notificar que continuaria fent aquestes jubilacions pel seu personal laboral perquè compleixen aquests requisits que he explicat abans.
Tot i així, clar, la Seguretat Social s'ha vist obligada a treure aquesta nota informativa perquè les administracions públiques locals també poguessin acollir-se, perquè de fet sí que diu que en virtut de l'autonomia que els hi tenen conferides també tenen convenis o acords, en aquest cas, comuns o no, en alguns casos, pel personal laboral i funcionari. Qui ho tingui recollit en conveni li serà d'aplicació. Qui no, tornem a la negociació col·lectiva, que, com tots sabem, és l'única eina que tenim els treballadors públics per continuar negociant aquests temes. Els contractes de relleu, important, s'han de mantenir durant els 2 anys posteriors a l'extinció de la jubilació parcial i si això no es compleix, la llei demanarà, o en aquest cas l'Estat demanarà el cessament i l'administració haurà de pagar la part percebuda pel pensionista a temps parcial a la Seguretat Social. És a dir, que la responsabilitat recau sobre les administracions públiques de fer complir que totes aquestes normatives anteriors que he dit o aquests punts de normativa es compleixin. Jo no seré més extensa, perquè no vull estendre'm en massa tema legal i crec que és un tema que potser pot donar debat i que podeu estar interessats en fer algunes preguntes o algunes coses que us hagin quedat o no us hagin quedat prou clares o jo no hagi sigut prou clara amb la meva explicació. Obrim torn de paraules? Sí, si us sembla, abans d'obrir torn tenim 2 qüestions sobre la taula. Una és acabar de comentar quines són les propostes que tenim des de Comissions Obreres abans d'aquesta circular de l'AGE, que hem estat treballant o que hem posat sobre la taula o hem viscut inclús en alguns ens locals. I d'altra banda també, com sabeu, quan us vau registrar el formulari hi havia un calaix per poder avançar preguntes per a aquelles persones que no poguessin venir a la sessió. Tenim també un recull d'alguna d'aquestes qüestions que podem explicar abans de passar al vostre torn de preguntes per si algunes es repeteixen entre si. Bé, pel que fa a la part de propostes per part de Comissions Obreres, hi ha algunes les ha apuntat o les ha assenyalat la companya Conchi Lamarca. La primera és poder fer canvis normatius per agilitzar els processos d'oferta pública. Actualment l'oferta pública, tal com està pensada, els temaris, l'execució, les proves, és un procediment farragós tant en la planificació com en l'execució. Cal que l'administració es modernitzi en aquest sentit i poder preveure també mecanismes d'urgència amb la suficient garantia per poder contractar, per poder fer ofertes públiques estables, indefinides, a funcionaris de carrera, de personal laboral indefinit. No, permeteu-me que faci aquí un incís. Jo crec que en temes de les administracions públiques tenim un endarreriment d'una organització per part de recursos humans molt dolenta i molt atrasada. Jo crec que recursos humans hauria de tenir, perquè sap perfectament l'edat de tot el seu personal, quan s'ha de jubilar, quan s'ha de prejubilar i tenir aquestes ofertes previstes. I sí que és veritat que sempre anem al darrere, hem d'anar al darrere de la part social amb aquests temes. Si tinguessin una organització, tots aquests temes els tindríem previstos i no faria falta tots aquests enrenous que com a sindicat defensem i, evidentment, defensarem per facilitar les eines als treballadores i treballadors i evidentment, als nostres delegades i delegats, però sí que és veritat que com ha funcionat el tema de les estabilitzacions, doncs ens podem imaginar també com funcionarà amb el tema de les jubilacions parcials. Per tant, per això hem previst, en aquest cas, com a sindicat, de facilitar una eina que pugui ser una immediatesa més de fer aquestes ofertes públiques. L'altra qüestió era, també el que comentàvem aquí, excloure dintre de les administracions públiques el caràcter indefinit del contracte de relleu, però obligant a que aquesta plaça temporal sigui coberta mitjançant una oferta pública abans que finalitzi la jubilació parcial del titular. Aquí el que estem posant sobre la taula és el criteri de l'AGE, per exemple, que diu hem de fer conviure alhora l'oferta pública i el nomenament de la persona rellevista abans del gaudiment de la jubilació parcial per part del titular. Això
pot estar, és una qüestió favorable per tothom, òbviament, especialment pel personal rellevista, que fins ara estava en unes condicions de precarietat en quant a la temporalitat del seu lloc de treball, però no té en compte la variable de la situació actual. Que des de l'1 d'abril fins a l'actualitat tenim un gruix de persones en edat i cotització per poder accedir a la jubilació parcial i que no pot esperar, per desgràcia, a fer efectiva el seu dret a la jubilació parcial abans no es produeixi la convocatòria i l'execució d'una oferta pública per contractar aquest personal rellevista. Nosaltres que estem pressionant tant des del sector de la local, a nivell català, a nivell estatal, com des de l'àmbit de la funció pública en general, és intentar que el reglament que desenvolupi aquest Reial Decret estableixi la possibilitat de mantenir al marge les administracions públiques d'aquest caràcter indefinit de forma temporal, de forma transitòria, de la figura del rellevista. En aquest mateix sentit, establir també un període transitori on hi ha una moratòria d'aquesta nova regulació fins a buscar un encaix dintre del sistema de funció pública. Clar, quan no establim el criteri aquest de treure-li el caràcter indefinit a la persona rellevista, perquè el que volem és garantir els drets de la persona i no tornar-la a condemnar a la temporalitat, estem d'acord, però una altra qüestió subsidiària, aquesta seria, molt bé, pactem la inaplicació de la norma al complet i podem intentar continuar fins al desenvolupament reglamentari d'això el nostre procés ordinari de les jubilacions parcials. Cal tenir present que tot això són qüestions que nosaltres plantegem a l'altra part. No són qüestions que ara mateix puguem dir que en 2 setmanes s'aprovaran. Amb tot, són qüestions que estem pressionant, que estem traslladant a les administracions públiques la necessitat de plantejar un canvi i una reforma en aquest sentit. Després tenim altres 2 propostes a posar sobre la taula. Regular que les places convocades per cobrir la jubilació parcial no computin dintre de la taxa de reposició. Una mica en la línia de la proposta o de la circular que ha establert l'Administració General de l'Estat. Clar, quan això esclata i comença a entrar en vigor la normativa de l'1 d'abril de 2025, ens trobem que moltes administracions públiques diuen escolteu, és que no podem treure a oferta pública tot això perquè el que estarem fent és condemnar els interins als quals volíem donar una estabilitat a la precarietat, perquè tindrem l'expectativa del rellevista i el funcionari en vacant pendent de consolidar menjant d'una mateixa plaça. El que nosaltres posem sobre la taula és i si fixem una taxa extraordinària per poder contractar aquest personal rellevista, que és una qüestió que hem traslladat i que sembla que almenys en el si de l'Administració General de l'Estat s'està començant a treballar en aquesta línia. Intentar trobar quin és el criteri, quin és l'epígraf normatiu que ens doni recolzament per poder trobar aquesta taxa addicional que ens permeti l'oferta pública. Per tot, tornem a tenir sobre la taula la qüestió de, la temporalitat de l'execució de l'oferta pública. Per tant, per desgràcia, tindrem companys de l'1, del 2, del 3 d'abril que vegin condicionada aquesta execució del seu dret com a jubilació parcial, però bueno, és una possibilitat que estem posant sobre la taula. I per últim, una de les qüestions, sobretot encarat a l'agilització dels processos de contractació del personal rellevista i sobretot és una qüestió que s'ha promogut des de Catalunya, perquè a Catalunya van batallar a introduir dintre de la llei de mesures fiscals de l'any 23 la modificació de la disposició addicional 30.3 del decret llei 1/1997, que és la norma de desenvolupament de la funció pública aquí a Catalunya, que és establir un mecanisme de cobertura de vacants amb persones que han aprovat una oferta pública sense plaça i que estiguin en reserva aquestes companyes al sorgiment de vacants per poder cobrir-les sense haver de tornar a passar per un procés d'oferta pública. Aquests nomenaments el que faran és anar a menjar-se les places d'oferta pública dels 2 anys següents d'oferta pública. Ens trobem una mica a la situació que dèiem abans de el rellevista es menja la plaça d'una persona que eventualment estarà pendent de consolidar, però com a mínim el que estem fent és donar agilitat al procés de la cobertura de places de rellevistes dintre de la jubilació parcial. Aquesta seria la correus entre els 3 ponents. Doncs aquesta seria la part de quines són les 5 propostes sobre les quals han anat treballant comissions obreres a l'àmbit nacional de Catalunya i a l'àmbit estatal en el treball en funció pública, amb els ministeris i també dintre de la nostra acció, dintre de les seccions sindicals.
si us sembla, com ja ha arribat el company Manel Pulido, doncs abans de passar a la part de preguntes i respostes, li posem realment el cascabel al gato sobre com ha anat la negociació, quina ha estat la valoració que fa Comissions Obreres d'aquesta valoració i on han estat els límits i els acords satisfactoris que també hem tingut, perquè al final, quan parlem de la figura del rellevista, de com estava aquesta figura fa 20-25 anys, a com hem aconseguit regular-la en aplicació de 1 d'abril, realment hi ha hagut un canvi substantiu per a aquestes companyes. És cert que ara mateix a nosaltres dintre de la funció pública ens limita una mica, però això no vol dir que dintre del sector privat especialment, però també dintre del sector públic, si aconseguim implementar-ho, aquestes companyes estaran guanyant estabilitat, estaran guanyant en drets retributius i és una qüestió que s'ha de posar en valor. No podem només veure la cara dolenta dels acords, sinó també potenciar allò que efectivament reconeix dret i protegeix a les companyes i a les treballadores. Endavant, company. Vale. Doncs em trobo una mica perdut, perquè clar, no sé el que heu explicat i no? Sí, no? Bueno, doncs, si no us importa, faig una petita introducció prèvia, que és el que feia també quan, després de l'acord que vam fer al desembre, vam començar a fer assemblees, no només amb afiliació, sinó amb treballadores i tal. Per exemple, l'Associació d'Educació en va demanar vàries i tal, i en altres llocs d'Espanya. Doncs jo sempre començava també amb una idea sobretot dels drets que conquerim sempre venen d'un acord. I en el cas de la funció pública, més encara, no? Perquè, a més, si no arribem a un acord, doncs l'administració li deixen les mans lliures perquè facin el que els doni la gana. I jo sí que situava, i crec que és important que els nostres dirigents sindicals i el nostre actiu sindical tinguin molt clar, és que en pensions encara això és molt més important, perquè no hi ha ningú més interessat que nosaltres en que les pensions es mantinguin i mantenir la sostenibilitat del sistema. Jo sempre explicava això i crec que és important que ens ho repetim molt, no? O sigui, que les pensions és com una caixa. O sigui, el que entra por lo que sale. Si surt molt més del que va entrant, tenim un problema greu. I Comissions Obreres sempre hem estat en tots els acords de pensions per intentar garantir la sostenibilitat d'aquest sistema. Moltes vegades, com han estat les darreres, amb increment dels ingressos en aquesta caixa. Però en alguna altra ocasió, reduint les sortides. O sigui, l'acord de pensions del 2011 va ser un acord dur en el que incrementàvem l'edat de jubilació fins als 67 anys per algunes carreres de cotització. Per tant, hem de tenir clar que això que de vegades hem tingut acords que no han estat fantàstics i que no es podien vendre, però simplement els havíem de vendre en el sentit de la sostenibilitat d'aquell sistema, que aquella caixa, més que a nosaltres, no li interessa a ningú que es mantingui. A les entitats privades i a les patronals els hi pot donar una miqueta igual, perquè si no acaba sent sostenible, doncs aleshores tenen la idea dels plans de pensions individuals, per vendre'ns i que la gent agafi, faci estalvi posant diners en les seves mans dels individuals, no dels d'ocupació. Doncs podrien interessar, sí, a nosaltres no. A nosaltres ens interessa que el sistema sigui sostenible. I hi ha unes dades molt simples. És que el 2024 la nòmina de pensions va ser de més de 150.000 milions d'euros, que és un 50% més que el 2016. És a dir, estem parlant de 8 anys abans, un 50% més. I en aquests anys és veritat que hem passat de 8,6 milions de pensionistes a 9,3 milions. És a dir, un 8% més de pensionistes, però és veritat que també hem crescut en l'increment de cotitzants. Per això, el que us deia de la estabilitat, de la sostenibilitat d'aquell sistema. Aleshores, la qüestió està en que nosaltres, quan vam situar la negociació en l'acord marc, o sigui, jo estava en l'equip federal de l'àrea pública, que és diferent a Espanya que a Catalunya. O sigui, ja sabeu que a Catalunya hi ha nomenat una persona per part de l'executiva de la COM, a Espanya hi ha un equip de les 3 federacions
I aleshores jo participava ja per la Federació d'Ensenyança i van situar el tema de la jubilació parcial en l'acord marc per una administració del segle XXI, que va ser a l'octubre del 2022. Era un dels elements positius de l'acord i el problema és que és veritat que s'ha fet molt tard per desenvolupar aquesta part de l'acord. Per què s'ha fet tard? Doncs, bueno, segurament el govern tampoc no tenia un interès molt gran en tirar endavant aquest acord, però és veritat també que vam tenir una dissolució de les Corts al maig del 23, després les eleccions, després la conformació del govern, després eliminació de ministres i canvis de ministres a funció pública, per tant, ha estat complicat, no? I finalment això vam acabar fent un altre acord de desenvolupament d'aquesta jubilació parcial al desembre d'aquest any passat. Un acord que, bueno, se grava? Hauré de vigilar una mica el que dic. No, doncs, la qüestió és que l'acord que vam fer, l'acord del desembre de l'any passat no va ser un acord fantàstic. Va ser un acord de dir, bueno, concretem una miqueta més, no? I el que anàvem, ara estic parlant de personal funcionari, el que parlàvem era, doncs, això, amb aquest acord del desembre, és que el govern es comprometia a fer les modificacions legislatives necessàries. Una primera d'elles que no hauria calgut arribar al desembre del 2024 i que ja al desembre del 2022 ja ho podia haver fet, que era modificar l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic perquè tornés a estar allà la possibilitat de la jubilació parcial pels funcionaris i funcionàries. I després, la modificació de la normativa, doncs la idea crec que no vaig molt desencaminat i que hem parlat és nosaltres sempre parlàvem d'un 215 bis de la Llei General de la Seguretat Social en la que es definís com es feia la jubilació parcial pel personal funcionari. Amb la idea una mica que teníem de que no ha d'haver-hi, de que ens hem de treure la idea del contracte de relleu que hi ha a l'empresa privada, que a la funció pública no es pot pels requisits d'igualtat, mèrit i capacitat a l'hora d'accedir-ne i que després ara ja ho estem veient les dificultats que estem tenint ara amb el personal laboral, no? Per tant, la idea era aquesta, fer aquesta modificació legislativa que el govern deia que això no ho pensava negociar amb nosaltres, lògicament apretaríem per intentar que abans de que ho portessin al Parlament, al Congrés dels Diputats, doncs que passés per nosaltres i poder participar com a mínim comentar-ho, no? Però amb la idea de que en el moment, o sigui, jo us parlo de les idees que teníem durant la negociació, és que en el moment en el que una persona accedeix a la jubilació parcial, en aquell mateix moment aquella plaça surt a oferta pública d'ocupació. I que el que s'està treballant també ara amb el personal laboral, que nosaltres el que dèiem és hi ha diverses opcions. Una és considerar que aquesta convocatòria, o sigui, el fet de que estigui ja l'oferta pública d'ocupació, doncs que això ja impliqui el que és un contracte indefinit. És a dir, la persona, o sigui, aquest contracte de relleu s'acabarà transformant en un contracte indefinit. Perquè a l'empresa privada el que nosaltres volem és que la gent que es jubila de forma parcial, la persona que accedeix al contracte de relleu tingui totes les garanties i tingui qualitat el seu contracte de treball, no? I per això és per el que volem que sigui indefinit. Home, a l'empresa pública, a l'administració pública, que és més indefinit que no que sigui personal laboral indefinit o bé que sigui funcionari o funcionària de carrera, no? Per tant, més que això, no passa a l'empresa privada. I la idea era aquesta, no? De que en aquell moment ja es considerés que era que ja es feia un contracte de relleu, encara que aquell contracte de relleu no pogués consolidar-se fins que no hi hagués la convocatòria de l'oposició i s'ocupés. La qüestió era aquesta, o sigui, la idea era aquesta i que, mentrestant, aquella plaça, aquella reducció de jornada, que es cobrís de la forma habitualment
que es fa en aquests casos, no? En cada administració. I aquí després sí que hi ha una altra idea, o sigui, aquesta és la forma més fàcil que sempre estàvem parlant allà de que s'hauria de tirar endavant la jubilació parcial. I després estava l'altra, que crec que l'has comentat tu ara també, Víctor, no? I que ho parlàvem amb el fil de Correus, i és en la línia del que tenim a Catalunya amb la Generalitat. En l'àmbit de la Generalitat sí que tenim una llei que situa la figura dels aprovats sense plaça. I és que quan tu fas una convocatòria d'oferta pública d'ocupació, aquella convocatòria no surten només les places que s'han d'ocupar, sinó que hi ha un percentatge més, 20, un 25% més de places que les persones que aprovin i que quedin per darrere de les que s'han d'ocupar, doncs aquestes persones siguin funcionàries però sense plaça encara. I per tant, en el moment en el que es generen aquestes vacants, que la persona s'incorpori. I una d'elles, una de les solucions d'aquestes, d'aquests funcionaris i funcionaris sense plaça, seria el cobrir les jubilacions parcials, amb la qual cosa ja tenies directament les dues persones. És veritat que en això té, a l'àmbit de la funció pública, un petit inconvenient, i és el fet que per una mateixa plaça estàs pagant més d'un sou. Potser no dos, però sí, més d'un sou. I això sí que requereix també una modificació legislativa perquè no vingui un interventor o una interventora i digui això no es pot fer perquè estàs pagant més d'un sou per una mateixa plaça. I la qüestió és aquesta. No vam arribar més amb la negociació a nivell general. Ha estat un període complicat per poder negociar. La prova més recent la tenim amb el 0,5 d'increment salarial des del 2024, que des del gener ja sabíem que s'havia de pagar i no ha estat fins al juliol que no ha passat pel Consell de Ministres. I això jo crec que millor ja m'espero també a preguntes i en tot cas. Perdoneu, abans de passar a preguntes, un cop posat el context de què hem negociat, quines han estat les limitacions i els avantatges d'aquesta negociació i també quin ha sigut el resultat dintre del marc normatiu, hi havia algunes companyes que es preguntaven, vale, i ara què? Quin és el posicionament de Comissions Obreres davant tot això? El posicionament, ho hem manifestat aquí a la taula, és l'acord recull millores, però no és del tot satisfactori en quant a les perspectives de les quals partíem a la negociació i considerem que hi ha un marge per continuar negociant i per poder desenvolupar una normativa de jubilació parcial que sigui més beneficiosa per al personal laboral i també especialment per al personal funcionari que a dia d'avui té totalment limitat aquest dret. I d'una altra banda, i quines accions esteu duent a terme? Nosaltres, quan fem tasca sindical, sobretot des de fer-ho dir-ho així, però hi ha la lletana, ho fem en dos sentits. D'una banda, treballem de la mà de les seccions sindicals i dels territoris per poder fer accions al centre de treball directe, però també treballem en altres esferes, sobretot en la part tècnica i política, que són qui de forma efectiva han de desenvolupar i acabar recollint les nostres propostes en el marc normatiu. De la mateixa manera que quan estem negociant a les seccions sindicals, treballem a peu de carrer, a peu de trinxera, fent assemblees, convocant concentracions i demés, i també ens reunim en meses de negociació, la part política i la part tècnica, per acabar desenvolupant o acabar arribant a un acord sobre els drets que volem acabar materialitzant. En aquest sentit, jo crec que les converses que estem tenint des de l'àrea pública a nivell estatal i també de l'àmbit de Catalunya, estem intentant fer arribar les nostres propostes per potenciar aquests canvis normatius i en l'àmbit del que seria estrictament la lluita, l'organització no ha parat. L'organització és conscient que aquests acords no desenvolupen tota la nostra línia política. L'acord del segle XXI, de les administracions del segle XXI, va ser profitós, sobretot en matèria retributiva. Hem acabat veient la seva plasmació i la millora en el dia a dia de les treballadores, però hi ha altres qüestions que estan pendents de desplegar i que estem a sobre de l'administració per la seva execució. Vam fer una manifestació el 8 d'abril a Madrid, ja programada una altra pel 8 de juliol
dimarts que us hem passat el formulari per poder anar a Madrid i poder concentrar-nos tots allà a nivell estatal, hem engegat un seguit de mobilitzacions per poder pressionar el govern en el desenvolupament normatiu i dels acords que actualment estan paralitzats de l'acord de les administracions del segle XXI. I d'una altra banda, en l'àmbit de la local, i aquí sí que em cineixo una mica el nostre ranxo, tant en l'àmbit estatal del sector del CEAL com en l'àmbit de Catalunya, estem treballant amb les companyes un full de ruta per traslladar als centres de treball aquestes reivindicacions. Un full de ruta basat en, d'una banda, mobilitzacions que ara per ara sí que estem coordinant amb l'àrea pública a nivell estatal, però que segurament més endavant calgui aterrar mica en mica, i d'una altra estem treballant una proposta de moció perquè la presenteu als plens municipals, sobretot aquells ajuntaments on sapigueu que hi ha certa viabilitat d'aquesta moció, on reclamem el desplegament complet de l'acord de les administracions del segle XXI, on es fa especial menció al desplegament de la classificació professional sobre la modificació del grup A, la implementació del grup B, la implementació de les 35 hores a totes les administracions públiques, el desenvolupament correcte, sota el nostre criteri, de la jubilació parcial. Hi ha les qüestions en matèria de digitalització, de polítiques de gènere, de matèries de garantia i protecció del teletreball. Hi ha un seguit de qüestions que estan pendents de desenvolupar d'aquest acord i que volem impulsar, i en aquest sentit us farem arribar a les diferents seccions sindicals una proposta de moció per poder-la registrar al vostre ple, i també en funció de la força i la possibilitat de l'aprovació d'això, poder preveure algun tipus d'acció o mobilització dintre del ple per poder defensar aquesta moció en l'àmbit polític o inclús en l'àmbit del carrer. Aquesta seria una mica el full de ruta que estem treballant dintre del sector, a Catalunya, a l'Estat i de la mà també de companyies d'altres federacions. Doncs bé, si us sembla, passem a la part de preguntes i respostes. Començaríem per la part de la gent que ja va plantejar algunes preguntes. Us donem resposta per si hi ha alguna qüestió que es solapa. Després passaríem, si us sembla bé, a les companyes que esteu a la sala. Faríem una recollida de preguntes i passaríem també a la gent que està en telemàtic. Hi ha una companya que ara mateix està recollint les preguntes que es fan al xat, que ens les està passant ara pel... Vale, perdó, que quan miro el Manel perdo el so, miro cap endavant. Llavors, la qüestió és, farem prèvies, sala i online. Les recollim totes i després donem resposta a les qüestions que tenim sobre la taula. En quant als dubtes plantejats prèviament, teníem sobre la compatibilitat de la jubilació parcial en sistemes de cessament progressiu de l'activitat. Hi ha algunes administracions públiques que tenen pactats sistemes de retiro, cessament, on els companys i companyes que fins ara estaven desenvolupant la seva tasca ordinària de la fitxa del lloc de treball, de forma progressiva, a mesura que es van apropant al dia de la seva jubilació, es desconnecten d'aquesta activitat laboral. És compatible això amb la jubilació parcial? Sí, perquè tu quan estàs en aquesta fase no has trencat el teu vincle laboral amb l'administració. Tu el que has fet és deixar de ser tècnic superior en Derecho de l'Ajuntament de Barcelona, però no estàs desconnectat de l'activitat de l'Ajuntament, estàs encara donat d'alta com a treballador de l'Ajuntament perquè estàs fent un altre tipus de servei a l'administració, sobretot en el traspàs de coneixement, fent una mica de traspàs entre les generacions que, per dir-ho així, van fundar els ajuntaments democràtics i les noves incorporacions que es van fent en els llocs de treball. És a dir, tu no estàs retirat, tu no estàs jubilat, tu no estàs cessat en aquell moment, tot el que estàs fent és altre tipus de servei i prestació per l'Ajuntament. Tinguem present també, això també de cara cap a fora, que a vegades ens pregunten mitjans de comunicació. O sigui, esta gente se va a casa 2 años antes. No, esta gente fa altre tipus de servei a l'administració i ho hem d'enfocar des d'aquí. Hi ha una pregunta també que diu l'afectació al personal de les societats anònimes municipals d'aquesta regulació. Bé, cal tenir present que les SA municipals formen part del sector públic institucional i, per tant, tot i que són personal laboral pur i que no tenen allà pel mig el personal funcionari que pugui enturbiar una mica aquesta qüestió, continuen formant part del sector públic i, com a tal, en aquesta matèria concreta de la provisió i selecció de llocs de treball, han de complir
amb els 56 i següents del Trevet. En aquest cas, ens estaríem parlant d'exactament la mateixa casuística en un ajuntament, en un ens local a l'ús, que a una SA municipal. Pel que fa a si aquest desplegament de la jubilació parcial en l'àmbit laboral és una aplicació automàtica o caldrà negociar-la. Una qüestió que ja hem plantejat bastant sobre la taula. Caldrà negociar-ho, perquè al final no és un dret que sigui unilateral, sinó que necessita de la contractació de personal rellevista. Aquesta contractació de personal rellevista està vinculat a una oferta pública, a un sistema de provisió, on nosaltres hem, primer, de pressionar perquè es faci. Segon, que es faci d'acord a les necessitats de la plantilla i de la llei. Llavors, és una qüestió que sí que haurem d'estar a sobre. Pel que fa a si tenim o no un augment del cost empresarial. Depèn d'on posem la lupa. Ara mateix, l'única qüestió que ha canviat en quant a cost empresarial del 31 de març a l'1 d'abril és que les companyes rellevistes hauran de passar de ser contracte temporal a contracte indefinit. Per tant, no hi ha un sobrecost empresarial. Sí que és cert que si ho mirem en cost pur, com deia el company Pulido, si tenim una companya o un company que està treballant al 25% i jubilat parcialment en el 75% i després convoquem una oferta pública pel 100% de la jornada amb caràcter indefinit, hi haurà un solapament de les dues retribucions. Però això no suposa un sobrecost sobre el que teníem a data 30 o 31 de març, sinó que és, en general, ja sí que és cert, una duplicitat parcial de la plaça mentre conviuen titular i rellevista. En quant al compliment de l'oferta pública per contractar persones rellevistes, ens trobem igual que a l'estabilització o qualsevol altra oferta pública d'ocupació. Hem d'aplicar les mateixes eines de pressió com a sindicalistes perquè això es pugui dur a terme. És cert, a més, que com no és una qüestió automàtica o d'aplicació directa de la jubilació parcial, sinó que l'accés a la jubilació parcial ve condicionada a aquesta oferta pública, el primer que hem de fer és batallar perquè existeixi aquesta oferta pública. Potser, com deia la companya Conchi Lamarca, sobretot vinculat al que feia la GES, la millor garantia que tenim per després poder reclamar el compliment d'aquesta oferta pública és introduir la necessitat d'una oferta pública vinculada al contracte de rellevista dintre del nostre conveni col·lectiu, dintre dels acords de mesa. Un cop tenim aquest acord regularitzat i reconegut, el que podrem fer després és, com fem en qualsevol acord incomplert, fer les vies d'acció i de denúncia pertinents. I, per últim, és una qüestió que no deriva de la jubilació parcial, però sí que és cert que oblidem una mica perquè estem parlant de jubilació, ens fèiem una pregunta sobre com aterrar el tema de la negociació de coeficients reductors per categories que treballen en feines perilloses o penoses per accedir a una jubilació anticipada. Comentar-vos que estem en contacte amb el company de Salut Laboral de la Federació, també estem en contacte amb altres sectors que ja tenen més a prop aquests coeficients reductors, com són les companyes del sector de carreteres, per veure com han anat aquestes negociacions, com han anat aquestes peticions d'aprovació dels coeficients reductors. Comentar-vos que és una qüestió que a dia d'avui, dintre les administracions públiques, ho tenim una mica complicat. Per què? Perquè ara mateix el que s'està movent, sobretot especialment en el sector de carreteres, són les reclamacions d'aquells sectors, d'aquelles agrupacions de companyes que es van posar en vaga per poder aconseguir aquests coeficients reductors. El que necessitem per poder arribar a aquests coeficients reductors és la petició al Ministeri de la Seguretat Social d'un informe que ens reconegui això i arribar a un pacte entre el sindicat i la patronal del sector per veure com es pagaran aquests coeficients reductors. Cal tenir present que aquests coeficients reductors no són gratuïts, sinó que tant l'empresa com el treballador han de fer aportacions extraordinàries a la Seguretat Social perquè els companys es puguin retirar abans d'hora. Llavors, això fer-ho de motu propi, sense abans tenir el consens amb l'altra part, amb la part empresarial, és una mica complex. El sector de carreteres van provocar una vaga per poder arribar a un acord en aquest sentit, ho tenen més treballat que nosaltres. A més, nosaltres no treballem amb un format clàssic de patronal que s'agrupen en la COE o similars, sinó que tenim administracions públiques que treballen de forma separada. Però bé podem interpretar que és el govern directament que actua com a patronal o, no sé fins a quin punt, podríem fer la similitud amb les federacions de municipi o l'Associació Catalana de Municipi. Però nosaltres no tenim una contrapart en directe en la qual puguem anar de la mà, per dir-ho
malament, al Ministeri de Seguretat Social i escolteu que considerem que el personal d'Avert de Parcs i Jardins o els conductors de la part política treballen en condicions penoses, treballen en condicions de tornicitat, treballen en condicions de peligrositat que mereixen un coeficient reductor. Nosaltres ho creiem, però ho hem de treballar i veure quina és la fórmula, perquè ara mateix, tal com està muntat el sistema, no es correspon amb la forma de negociar o amb els nostres actors de negociació que tenim actualment. Estem explorant la via interna dintre la federació per veure quin cauce li donem. Per això no ho he desenvolupat al PowerPoint, perquè és bastant més complex que dues línies. Doncs passem al torn de preguntes, la recollim i després anem donant respostes. Bueno, primer agrair la sessió d'avui, que jo crec que resoldrà alguns dubtes, i primer començaré a dir que hem de fer una miqueta d'autocrítica de les comissions obreres, no? Perquè quan va sortir aquesta llei l'1 d'abril, doncs el nostre actual secretari general i altres secretaris d'altres administracions, d'altres federacions, doncs van encoratjar aquesta llei, no? I com a sempre, l'administració no es pensa en l'administració pública. Per tant, hem de fer una miqueta d'autocrítica i no només dir les bondats d'aquesta llei, que l'administració doncs, és empurellat directament al personal laboral. L'altra seria una qüestió de dubte que tinc, no? En quant a la disposició addicional del decret 1/1997 d'aquestes ofertes públiques que durant 2 anys passa una expectativa de plaça, jo no sé si a l'actual llei de l'1 d'abril es preveu que el personal rellevista tingui que estar a l'atur, perquè abans sí que ho preveia. Perquè llavors podem tenir uns problemes en quant a l'activitat d'igualtat. Com ho queixem això en una oferta pública on, per d'alguna manera, estàs donant una prioritat a la gent que està a l'atur sobre altra llei d'accés. I aquest és el teu dubte. I després, doncs, una consideració, no? És a dir, sí que és veritat que han sortit instruments de planificació plurianual que es poden ajudar a preveure quines places podrien anar a lo que és una jubilació parcial, però, com sempre, el 90% de les administracions, que són petites, això no tenen recursos humans, ho fan per gestoria, i tot el que surti per oferta pública, el que sigui, serà per mi impossible d'aplicar a les administracions petites. Hi ha algun altre company o companya a la sala que vulgui fer una pregunta? Doncs passem al micro i un cop acabem de la sala passem a la gent telemàtica. Sí, gràcies. Jo, a més d'afegir-me al que deia l'Isma, perquè nosaltres el mateix dia 1 d'abril ja teníem una persona perjudicada i que de fet no es pot jubilar. Soc de Parcs i Jardins, per si no em coneixeu. Hi ha un altre tema que també ens neguiteja, perquè havíem llegit que el rellevista havia de ser del mateix nivell o ocupar el mateix, per ser planers, la mateixa categoria que el que jubila. Almenys com a laborals, el que estàvem fent fins ara és que, com que les nostres places no tenen número, el rellevista entrava en una categoria base que cobria el 65% de la jornada, no, ara no em sortirà la paraula, de la base de cotització del jubilat. Clar, si la persona que ha de venir ha d'estar en el mateix nivell salarial que el que marxa, això a l'administració sí que li suposarà un sobrecost, però a més la promoció interna ja ens la podem acomiadar d'ella. I clar, això també és un tema que preocupa. Amb tot això, la sensació era que volem fer un acord per millorar. Porque estos quesos que tienes ahí, ¿de qué son? Estos que están aquí a troz. Sí, ¿de qué son? Igual micro. Gràcies. Perdó. No, que
la sensació que vam tenir era que intentant arreglar una cosa, els que ho teníem recollit en conveni, que feia més de 10 anys, que ens havia costat fins i tot tancades per aconseguir la jubilació parcial, de la nit al dematí ens vam quedar sense el dret i sense ni una escletxa per poder-ho fer. I, d'alguna manera, donar-vos les gràcies, sobretot Manel, per l'explicació tan propera de com ha anat la negociació, però sí que, clar, cada dia que passa, nosaltres tenim companys que estan perdent una part del seu dret. Estem intentant parlar amb l'empresa de que si això s'acaba arreglant els hi compensin el temps que han treballat de més, però, clar, a més, la majoria de la gent que ara mateix afecta és gent que està treballant al verd. Clar, amb 61 anys, amb les condicions meteorològiques que tenim, és molt difícil d'explicar. Gràcies. Doncs, si us sembla, donem resposta a aquestes dues preguntes i passem a la sala virtual. Teniu raó. És a dir, el tema de l'autocrítica ja no es tracta només d'autocrítica. És que aquests acords els ha decidit la direcció del nostre sindicat, la màxima direcció, amb la qual cosa jo vull suposar que es van tenir en compte totes les situacions que es donaven. I estic parlant ara de l'acord de juliol de l'any passat sobre jubilacions i és veritat que bueno, jo per això deia de si s'estava gravant o no, no som perfectes com a organització i hem de millorar moltes coses. I jo tinc la sensació de que aquest tema no l'hem treballat com l'hauríem d'haver treballat i no s'ha tingut en compte la part de les administracions públiques. Però no vull fer una crítica a altres. És a dir, jo he estat en l'equip confederal d'àrea pública i jo us haig de dir, i m'exposo això, és a dir, quan jo no vaig tenir en compte el tema dels laborals i no perquè, és a dir, l'afectació de l'1 d'abril no la vaig tenir en compte, ni jo ni ningú. I va ser cap al mes de novembre, desembre, que em van començar a arribar alguna queixa, alguna notícia, alguna persona preocupada sobre aquest tema. I vaig dir, hòstia, tenim aquest tema i ho vam intentar treballar a l'àrea pública confederal. Però l'àrea pública confederal és francament millorable. Això ja en una situación normal. Ya si le metemos congresos extraordinarios de algunas federaciones y eso, ya te cagas, no? És a dir, per tant, no es va tenir en compte el tema de l'administració i nosaltres tampoc no vam estar tot el pendent d'aquest tema com hauríem d'haver estat. I crec que no es va debatre en el Consejo Confederal en el seu moment, quan es va arribar a aquest acord a l'acord, em refereixo al de juliol de l'any passat. I sí, i no són culpa només responsabilitats d'altres, sinó meva en primera persona també, i de que la gent, és veritat, no ens vam adonar que la cosa no estava anant del tot bé. I per tant, doncs sí, és un problema que segurament potser no es podria haver resolt de forma prèvia, però haurien d'haver anat d'una forma més coordinada. I el treball a nivell d'Espanya, de l'àrea pública, amb el confederal, doncs també li costa treballar. I per això, per exemple, crec que la nostra secretària general al Congrés Confederal, en la seva intervenció, va situar la necessitat d'una implicació més gran de la Confederació en l'àrea pública confederal. Per tant, doncs, això ens hem adonat que no estaven funcionant tan bé com podríem fer-ho. És veritat que s'ha donat una circumstància que crec que no s'havia donat mai, que és que el coordinador de l'àrea pública de Catalunya, amb un model diferent, també formava part d'aquest equip
d'aquest equip confederal per part d'una de les federacions i, per tant, jo he pogut, i sempre ho dic, crec que sóc l'única persona de tot el sindicat que ha pogut viure de primera persona els dos models i que realment el nostre model, el català, és millor perquè permet una coordinació molt millor dels diferents sectors que estem en les administracions públiques. Però és veritat, ara ho hem d'aplicar, hi ha dificultats, com bé diu el company, a les administracions públiques petites doncs és més complicat encara i el tema clar, ens carreguem, el que deies la companya, de passeig i jardins, clar, ens podem arribar a carregar una mica la promoció interna o no. És a dir, la qüestió està en que nosaltres hem de treballar amb les nostres administracions per dir el que no pot ser és que, perquè això es pensava també de cara a l'empresa privada, o sigui, el que no pot ser és que una empresa jubili parcialment amb una persona i el rellevista entri per sota i que, per tant, pugui estalviar-se diners i, per tant, aconseguir més plusvàlua. Això és el que es parlava a l'empresa privada i per això es demanava que havia de ser de la mateixa categoria. A l'empresa, amb la pública, nosaltres el que hem de treballar és en el sentit de dir, bueno, com que tenim una promoció interna, aquí es genera una vacant i nosaltres hem d'intentar aconseguir en cada administració que tu fas una promoció interna i, per tant, hi ha una persona que entra en aquesta categoria i, per tant, tu aquest rellevista el pots fer des de baix, no? Des d'una categoria més bàsica. Bé, doncs això sí que s'haurà de fer en cada administració. I perquè després també està el tema aquest del tema de l'atur. El tema de l'atur, nosaltres, una de les qüestions que no es va tenir en compte en el seu moment amb l'acord confederal és aquest tema, que està molt clar que la gent s'ha d'agafar de l'atur a l'empresa privada, de que no ha de ser l'amigo, però clar, a l'administració pública tenim també les nostres llistes de persones que estan a l'espera de poder accedir a aquests llocs de treball i això no es va tenir en compte. Per tant, sí, era francament millorable tot el que hem fet en aquest àmbit. Sí, jo volia afegir perquè, com bé he dit abans, sí que el Reial Decret del 23 de desembre, l'11/2024, sí que diu que el contracte de relleu ha de fer-se amb una persona que es trobi en situació d'atur i concertat per l'empresa. Però tot i així, com he dit abans, la disposició aquesta o la nota aclarativa del Ministeri de la Seguretat Social sí que diu que com fa l'AGE, no fa falta que les persones estiguin a l'atur, sinó que poden trobar-se, segons el Reial Decret 30/2021, que la persona es pugui incorporar en processos selectius convocats amb una oferta pública extraordinària, però també, perdoneu, perquè tinc aquí els apunts, que aquelles jubilacions parcials, tal com determina l'autonomia de les entitats locals, es pugui desenvolupar amb una persona relevista que pugui trobar-se en el mateix o en diferent lloc de treball de la pròpia administració. Per tant, no ha d'estar a l'atur. Per tant, amb aquesta disposició de la Seguretat Social, amb aquesta nota aclaratòria de la Seguretat Social, no ha d'estar necessàriament a l'atur, perquè consideren que les administracions públiques poden tenir gent a diferents llocs de la pròpia administració. No parla d'una plaça pública, no parla. Sí, clar, evidentment, perquè has de fer-ho amb una persona que sigui d'interinatge, clar, sí. No, fixa ja no et serveix. Correcte. Determinada. Si estigués dins de l'administració en un contracte d'obra i servei o d'acumulació de tasques, d'aquests de 8 mesos, doncs seria una persona que no està en plaça. Aquest tipus de contractes no està ocupant una plaça estructural, sinó que està ocupant un lloc per necessitats d'aquest perfil
es podria considerar que seria una interinitat i, per tant, podria ocupar el relleu aquest que estem parlant. Sí, correcte. I com bé ha dit el company Pulido, tota la raó amb el tema de la negociació col·lectiva. Intentem des de dins de les nostres administracions negociar que aquelles categories que quedin vacants i que hi hagi personal per sota que tingui la titulació per poder accedir, fer la negociació col·lectiva de que puguin fer la promoció interna i cobrir, evidentment, perquè això ho podem fer amb l'oferta d'ocupació que negociem extraordinària per les jubilacions parcials, cobrir les categories inferiors. Com a mínim, fem la promoció interna, fer valdre la promoció interna d'aquelles categories que hi hagi gent al darrere que tingui la titulació adequada, perquè si no les carreres professionals ens queden sempre obsoletes i parades. Però clar, això ja entra dintre de la negociació col·lectiva. Repeteixo, això vol dir que demà l'empresa, demà no, perquè és dissabte, però dilluns, un interí, una persona interina que estigui dins de l'empresa, podrien oferir-li un contracte de relleu per aquest company meu pobre que el tinc sense poder-se jubilar des del mes d'abril? La qüestió és que no existeix el contracte de relleu, com el coneixem fins ara, que puguis passar per recursos humans i signar, sinó que està vinculat a la qüestió de l'oferta pública, perquè com hem d'acabar abocats a un contracte indefinit, hem de seguir els mateixos procediments que amb la resta de contractes indefinits. És a dir, podria el company interí participar d'aquest procés, assolir aquesta plaça? Sí, segurament sí. Podrà ser tan automàtic com que dilluns li posin davant la taula aquest tipus de contracte? No. Com he dit abans, el tema dels recursos humans continuen sent molt lents dintre dels processos de les administracions públiques, no tenen una organització determinada que hauria d'estar establerta, perquè tot el tema de la jubilació, ja ho he comentat abans, ells saben perfectament quina gent arriba a l'edat de jubilació i ho haurien de tenir establert, i, evidentment, tenir la planificació de tenir aquesta gent per poder fer aquestes ofertes extraordinàries. Però és més, és que, clar, ens arriba a nosaltres una nota del Ministeri d'Inclusió i de Seguretat Social que els ajuntaments també la tenen. I, en canvi, estan negant en molts llocs la jubilació parcial del personal laboral. Vull dir, hem d'anar un altre cop a temes de negociació col·lectiva, presentar la nota del Ministeri, reclamar la negociació, les meses de negociació, perquè tot funciona així amb aquestes cases. Estem en molts ajuntaments que, sincerament, qui porta recursos humans moltes vegades no ens dona facilitats, sinó que ens posa traves. I ja no només recursos humans, si després anem a l'interventor que ha de fer l'informe favorable i el secretari que no tenen ni idea de dret laboral, però se les donen de saber de tot, doncs encara pitjor. Jo la meva, perquè em quedi del tot clar. Aviam, tenim un treballador que compleix tot per poder-se acollir a la jubilació parcial. Entenem que és laboral. I tenim gent a la casa que ha passat unes OPOs, no per funcionari, sinó per laboral, però que no està indefinit i està en bossa, i nosaltres tenim bossa i tota la història. Nosaltres podem agafar realment a una d'aquestes persones que ha provat el de la capacitat, mèrit, val? No, companya, no podries perquè si en aquesta oferta pública tu no has previst la taxa addicional d'aprovat sense plaça que recull la disposició addicional 30N3, no hi hauria un marc legal que acompanyi aquesta persona a passar d'interina a funcionària de carrera o personal laboral indefinida, perquè a l'oferta pública per la qual ella es va presentar, l'accés era que en cas de no aconseguir plaça passaves a una borsa de treball per cobrir interinatges i no per la cobertura de places vacants com a funcionari de carrera o indefinit laboral. Seria així, no? També?
En aquest cas, hauríeu d'obrir A futur, una sí. mesa de negociació extraordinària, demanar a l'administració que fes una oferta pública extraordinària pel tema de la jubilació parcial i un cop feta i aprovada sí que podríeu escollir aquesta gent que teniu amb aquesta bossa. Perdó, no. Hauríeu d'obrir la bossa, s'hauria de presentar la bossa, no, ara m'he liat, perdoneu, hauríeu d'obrir la bossa per fer aquestes ofertes. I si aquest personal sí que es podria presentar. Un moment, abans de la següent pregunta, i també una cosa que deia abans la Conxes. És a dir, aquí està el tema de la planificació estratègica de recursos humans a les administracions públiques. És a dir, que no podem anar a salto de mata, que les administracions han de planificar, han de veure, han de pensar què és el que han de fer, quines jubilacions tindran, quines jubilacions parcials, i han d'actuar en aquest sentit. I nosaltres també tenim aquesta responsabilitat d'exigir-ho això a les administracions. I aprofito per dir una cosa perquè si no se m'oblidarà. La taxa de reposició, que sortia per aquí i que de vegades parlem, no existeix a Espanya ara mateix. Sí. No existeix la taxa de reposició a Espanya. Ara mateix. No existeix. Perquè tenim encara la llei de pressupostos del 2023 en vigor i aquesta llei de pressupostos del 2023 diu que hi ha una taxa de reposició, però després diu que hi ha una taxa de reposició addicional per poder baixar fins al 8% de temporalitat, amb la qual cosa això no ve tant amb el tema de jubilació parcial, però sí amb el tema de la temporalitat, que hi ha molts sindicats, hi ha moltes administracions que diuen és que no puc, és que la taxa de reposició... No. Si tu estàs per sobre del 8% de temporalitat, no existeix la taxa de reposició i, per tant, es pot convocar una oferta pública extraordinària amb aquesta taxa de reposició extraordinària també. I això, la representació sindical l'hem de tenir molt clar també per poder-ho exigir. Un segon, Sílvia, perdó. Sí. I tinguem present també que a la sala virtual hi ha 8 preguntes fetes per poder-li donar resposta en algun moment. Isma i Jo Sílvia. torno a reiterar una miqueta. Això de la planificació està molt bé, les administracions ho podran fer, petites no. Per tant, és més una qüestió d'obligar normativament a que no sigui una voluntarietat, sinó una obligació, doncs, a més, ho tenim molt clar, no? Doncs, revenir les plantilles, etcètera. Jo crec que hem de lluitar, sobretot, que normativament que sigui legal i així ens oblidem de negociar amb les administracions. Per altra banda, aquí a Catalunya sí que tenim una oportunitat, que és que això, serà el Víctor que ho haurà de negociar a l'Associació Catalana de Municipis, el que serà l'acord marc, doncs, col·locar aquestes clàusules de jubilació parcial, perquè sí que és veritat que sí que en ajuntaments petits podrien incidir a uns que s'adhereixin més a l'acord del que s'estan adherint ara mateix. Tens tota la raó, però també abans he dit, crec que és una bona notícia, no existeix la taxa de reposició, però ara vaig a donar també una de dolenta, i és que la jubilació parcial no és un dret subjectiu. És a dir, està condicionat a l'acord, amb la qual cosa, tant a l'empresa privada com a l'administració pública, si no hi ha acord amb l'empresari, doncs no existeix la jubilació parcial. Per tant, és complicat també, no?, el que deia el company de les petites administracions locals que s'adhereixin de forma clara i que tota la gent tingui dret a aquesta jubilació parcial. No, jo és que, clar, amb el que dius me voy encendiendo, perquè nosaltres també vam fer la OPO addicional. O sigui, nosaltres vam demanar una OPO addicional en funció de tots els anys que havíem tingut la taxa de reposició congelada o era zero i de les noves àrees verdes que s'han anat fent a la ciutat. Lluitant moltíssim vam aconseguir 75 places de les 180 i pico que ens sortien. Però nosaltres aquesta OPO la tenim i aquesta OPO ha generat una llista d'aprovats sense plaça que nosaltres anàvem tirant d'aquí per als contractes de relleu. O sigui, ara no ens serveix tampoc això ni l'altre. I a sobre tenim en marxa una altra oferta pública de vacants de l'any anterior, de l'any passat, que ara ens l'ha putejat
convivència civil catalana, però això seria un altre tema, aviso a navegantes perquè ens perilla l'oferta pública de tothom, el tema del català. Potser si posem el suahili ens serà més fàcil. Però clar, és que ens trobem completament emmanillats. I a mi, de tot el que heu dit, excepte la transitòria, no em serveix res. Perquè no tindrem... A veure, tot i ser una administració que va convocar OPO l'any passat, extraordinària i ordinària, ha convocat OPO aquest any, estem abocats a convocar l'any que ve. Aleshores, de manera efectiva, tant la gent que s'hauria d'haver jubilat el 24 com la del 25, els hi estem negant el dret a la jubilació parcial. O sigui, por Dios, la transitòria, Manel. De totes formes, jo ja anuncio una cosa, que vinc aquí ja com a ex. És a dir, jo ara ja les meves responsabilitats sindicals, jo vinc a explicar el que vam negociar, bien o mal, i ja està. Jo ara no tinc cap tipus de responsabilitat en aquest tema. Per tant, sí que això des de la federació i des del sector, doncs, parlar-ho també amb l'àrea pública i veure també a nivell estatal. Sí, sí. Doncs, si us sembla, passem a les preguntes que han fet a la sala virtual i anem avançant en aquesta qüestió. La Dolors demana a la Conchi una confirmació. Vol assegurar-se que està entenent que el personal funcionari actualment, d'acord amb la situació que tenim, no té recollida la possibilitat de jubilació parcial. És correcte? És correcte. Fins que no hi hagi el desenvolupament de la llei de la funció pública i s'incorpori també a la llei de la seguretat social aquesta modificació, no es pot jubilar el personal funcionari. La Mari té una pregunta pel Víctor sobre el Perdó, pla de pensions. anticipadament, He dit no es pot jubilar, evidentment que es pot jubilar, anticipadament. La Mari té una pregunta pel Víctor sobre el tema de plans de pensions. Ella comenta que des del seu ajuntament diuen que no poden fer una aportació única, que ha de ser per tota la plantilla, que si això és cert, i que el seu ajuntament està plantejant fer per tota la plantilla aportacions per edats, per percentatges. Demana si es podria fer una aportació tant de jubilació com pels 25 anys. Bé, companya, si vols, ens posem en contacte a través del correu electrònic del sector, que és sal@cco.cat, per veure quina proposta us ha fet l'administració i quines altres regulacions tenim a altres administracions públiques, però el que sí que hem aconseguit a altres ajuntaments i ens locals ha sigut que arribar a un acord d'aportacions extraordinàries on tota la plantilla és subjecte a arribar a aquesta aportació extraordinària, però només es fa any a any aquesta aportació extraordinària a les persones que compleixin amb el requisit de l'acord. Si estem dient que han de tenir 25 anys d'experiència a la casa, doncs ho cobraran. Ho podran cobrar tota la plantilla, les 14.000 treballadores del teu ajuntament, però únicament ho acabaran cobrant de forma efectiva les 30 o els 30 companys que efectivament aquell any facin 20, 25 o 50 o que arribin a l'edat de jubilació efectiva. De tota manera, anem avançant amb altres preguntes. Quan tinguis la proposta que et faci l'administració, la mirem, la comparem amb altres propostes que tenim sobre la taula o acords que s'han aconseguit assolir i veiem com conduir aquesta negociació. La Marina demana al Manel una opinió. Ella diu que ha llegit avui la notícia de que UNAI es va reunir amb UGT i que han mesurat que manquen com 27.000 funcionaris a tot arreu. Diu que sembla difícil, sense dimensionar personal, poder aprovar la jubilació anticipada o parcial. Què n'opines? No entenc massa bé la pregunta. Però vull dir que tenim necessitat de funcionaris i 25.000 funcionaris i que sembla difícil dimensionar tot el personal per poder aprovar una jubilació anticipada o parcial. No sé què opinió puc donar d'això. És a dir, que falta personal ho tenim clar. Que, lògicament, les administracions han de dimensionar, han de fer la planificació estratègica aquesta que alguns no poden fer, no? Perquè són massa petites, però que sí que està clar que és absolutament necessari per això, i ja no només amb la jubilació parcial, o sigui, és que la jubilació ordinària, o sigui, les edats que tenim
a les plantilles doncs és gravíssim. Per tant, doncs, en els propers anys haurem de fer una convocatòria massives per poder fer el relleu de tota la gent que ens haurem d'anar jubilant d'aquí en els propers anys. No sé si l'he respost massa bé. Si no, doncs que m'escrigui per correu. D'acord. Després, en referència al que ha dit el Víctor de les mocions als ajuntaments, hi ha dues aportacions, el Ferran i el Jordi. El Ferran diu que les mocions a l'Ajuntament només les poden presentar els grups polítics i no les sessions sindicals. Després lamenta que hi ha 3 persones del seu ajuntament que són laborals que els han denegat ja la jubilació parcial, el que deia. El Jordi li respon al Ferran i li diu que les mocions cal mirar el ROM municipal, que en alguns municipis sí que les seccions sindicals poden presentar-les i que ell, per exemple, en el seu ajuntament ha presentat una moció al ple i que s'ha aprovat. Donant una mica de continuïtat al que deia el company Jordi, que si no m'equivoco és de Sallent, ells ja han presentat una moció com a secció sindical de comissions obreres en defensa de la jubilació parcial. Tot depèn de com estigui regulat el ROM, la participació dels sindicats, dels grups i de les entitats del municipi en el ple. Aquí caldrà veure, efectivament, si com a secció sindical de les treballadores de l'Ajuntament, si com a comissions obreres, com a entitat del municipi, tenim la possibilitat de presentar-la directament. Endavant, portem nosaltres el protagonisme de la moció. Si, per com està desenvolupat el ROM, no tenim aquesta possibilitat de presentar-ho en primera persona, el que podem fer és contactar amb els diferents grups municipals. Òbviament, si és amb els que tenim més afinitat política o amb els quals hem anat treballant de forma conjunta, doncs millor, per garantir que això s'acabi aprovant. També moltes vegades el que fan els grups municipals quan presenten una moció que no és estrictament seva, sinó que l'han fet de la mà d'altres agents, en aquest cas comissions obreres, a vegades en la defensa, o bé fan menció a l'argumentari que nosaltres facilitem com a sindicat, o bé ens cedeixen part de l'exposició per poder fer una defensa del nostre posicionament allà en seu de ple, tot i que formalment nosaltres no haguem registrat aquesta moció dintre del ple. Caldrà veure a cada administració, a cada ajuntament, com es regula el ROM i, òbviament, modular la nostra acció sindical en funció d'això. La companya Leo fa una reflexió sobre negociació política. Jo crec que això li adrecem també al Manel. Diu que la negociació per recuperar aquest dret està sent complicada, s'estan perllongant molt en el temps. Se'ns ha informat que s'ha pactat al desembre que el govern redactarà modificacions en l'EBEP i en la llei de seguretat social, que són passos necessaris per recuperar aquest dret, i ella es demana que si són conscients que aquestes passes les ha de fer aquest govern i aquesta ministra, o que difícilment ho farà un altre, i que també si són conscients de la debilitat actual del present govern. Perquè és possible que haguem de tornar a començar a negociar. Sí, jo com que no us vull agobiar amb les meves frustracions d'aquests 4 anys a Madrid, doncs intentaré no ser massa pesat, però té tota la raó la companya. O sigui, realment ha estat molt frustrant tot. Vull dir, semblava que van començar bé al 21 i amb emprenyamentes amb el govern. Si us en recordeu, l'any 21, quan van aprovar la pujada, l'any 21 ens van pujar un 0,9%, em sembla que va ser, que vam tenir una pèrdua de poder adquisitiu molt bèstia perquè vam estar a l'ordre del 6% de l'IPC aquell 2021. Van aprovar pel 2022 un increment del 2% de forma unilateral, que Comissions Obreres ens vam negar a anar a la Mesa General de Negociació. Crec que va ser la primera vegada que ho hem fet i ens vam plantar i tal. Van començar mobilitzacions a finals de novembre, desembre, en totes les capitals de província. Al juliol del 22, el 14 de juliol, que vam passar una calor tremenda allà a Madrid, a les portes del Congrés, van forçar, amb una mobilització en solitari de Comissions Obreres, van forçar que al setembre ens tornéssim a començar les negociacions i vam arribar a l'acord marc del 22 a l'octubre i deies, hòstia, bé, no? La cosa pinta bé. Però després, doncs, això, van tenir la convocatòria electoral i ha estat terrible. És a dir, m'ha anat molt malament i no sabem què passarà amb el proper govern. Hem de ser conscients també d'una cosa.
que no se me malinterprete, però és que la recuperació màxima de poder adquisitiu, per exemple, després de totes les retallades, les vam aconseguir del 18 al 20 amb un govern del Partit Popular. Vull dir que nosaltres, lògicament, negociem amb qui calgui. I si aquest govern acaba caient, doncs, amb el que vingui, sigui aquest o sigui un altre, doncs haurem d'intentar aconseguir el màxim. Que serà més difícil, ho tinc claríssim, que serà molt més complicat amb un altre govern, però potser no serà tant les administracions públiques, sinó que patirem en moltes altres coses, no? Però sí, hi ha debilitat. Lògicament, jo ara recordo l'última reunió que vaig tenir a Madrid amb la directora general de Funció Pública, una tia amb la que hem tingut una relació fluida i bé, i crec que és una persona molt professional i que ha fet bé la seva feina i tal. Nosaltres allà a la reunió m'aixecàvem el tema 05 i tal, i un nou acord salarial, però després en una part, quan vam acabar, això que parles ja en privat i tal, jo deia, és que no entenc com aquest govern està fent el que està fent. Jo deia, el 05, aquest dels collons, perdoneu l'expressió. Però com pot ser que des del mes de gener, des de finals de gener, tinguéssim ja la confirmació oficial per part de l'INE de l'IPC del 2024 i que encara no estigui pagat? Perquè hi ha diners, o sigui, no era un problema de manca de tresoreria, és que no tenim ni idea de per què no s'estava pagant. Sí, però ni idea. I ella tampoc no me la podia donar. Si va arribar el nou ministre, l'Òscar López, quan va assumir el ministeri, va arribar a dir en el Senat que el 0,5 estaria lligat amb una aprovació dels pressupostos. I deies, però per què aquest govern vol posar-se en contra a més de 3 milions de treballadors i treballadores de les administracions públiques? O sigui, és que políticament no ho entenc i, per tant, doncs sí, ha estat una mica frustrant. En relació al caràcter que pot tenir el govern i quina és la nostra acció, nosaltres al final som delegades i som persones i el fet de, com deia Mariano Rajoy, no? Tenim dos aspectes de la nostra vida. Un és com nosaltres actuem com a sindicalista per garantir els drets i els acords als quals arribem, i després som persones que interactuem en un món, que tenim un govern que regula altres aspectes de la nostra vida i som conscients de quines són les possibilitats d'avenços o retrocessos que podem viure amb un govern d'un color o d'un altre color. Això ho hem de vehicular també en els nostres estatuts, a la qual ens definim com un sindicat que és autònom. Autònom en el sentit de ens hem de dotar de les eines financeres, polítiques i sindicals suficients per elaborar un discurs que sigui capaç de millorar les condicions de la classe treballadora amb independència del govern i del color que estigui en cada moment legislant. Podem sentir el govern més o menys proper, però el que no podem fer és deixar en el tinter certes reclamacions per la por de cuidado con lo que vendrà. Podem tenir una negociació honesta, podem ser conscients i posar-ho en un context de quines són les possibilitats de futur que podem tenir i ser responsables també en aquest sentit, però el que no podem fer és deixar les reclamacions de la nostra gent a la motxilla simplement per no molestar a qui actualment està en el govern i en teoria ens és més proper. Hem de jugar una mica amb les dues qüestions. Com a representants de les treballadores i dels treballadors hem d'estar en aquesta línia. Tenim reclamacions, tenim reivindicacions que hem de posar sobre la taula de forma responsable, honesta i sabent fins a on podem lluitar, saber quan hem d'arribar a un acord i en aquesta línia anem treballant. Com a comissions ens caracteritzem en aquest sentit. No som un sindicat, vull dir una expressió fea, talibán, sinó que som un sindicat responsable. Quan cal, muntem una trinxera i quan cal, signem un acord. Doncs tenir-ho present també amb la nostra contrapart. No, aprofito també el tema de l'acord marc, no? De l'increment salarial que abans parlàvem. No som un sindicat talibán, no som un sindicat corporatiu. És a dir, nosaltres mirem pel conjunt de la classe obrera i quan vam signar el pacte, l'acord marc, amb un increment del 2022, 2023 i 2024
que podia arribar fins al 9,80%, que és com ha arribat, ja sabien també que, per exemple, seria un període en el que perdríem poder adquisitiu. És a dir, finalment hem tingut una pèrdua de poder adquisitiu. Els nostres salaris en aquests 3 anys no s'han incrementat només un 9,80%, perquè també tenim trienis i tenim altres complements que també s'incrementen amb el temps, i això també és salari. Però sí que és veritat que hem perdut una mica de poder adquisitiu en aquests 3 anys. Però, clar, en una situació geoestratègica brutal, és a dir, amb uns increments d'una inflació bestial i, doncs, ha estat una crisi que no hem pagat del tot els treballadors i treballadores de les administracions públiques. I per això, de vegades arribes a acords que dius, saps que no seran fantàstics i meravellosos, però que com a mínim aguantes el cop, de no caure massa. La Laura té unes preguntes en relació amb un comentari que ha fet del Manel. Sembla que està una mica perplexa perquè diu que com que no existeix la taxa de reposició i pregunta també si es pot fer una oferta pública de creixement. Després també comenta que el seu ajuntament no vol fer bossa de treball de les OPOs, que fa ampliacions de bosses amb un procés específic i si haurien de fer una ampliació de bossa amb la finalitat de fer cobertura de jubilació parcial. El tema de que no existeix la taxa de reposició ho he dit amb la intenció de provocar, però és veritat, no? És que és així i això ho hem tractat i a la mesa a Madrid moltes vegades en la comissió de seguiment de l'acord d'estabilització. Per cert, també podem dir que al juliol, ara demà fa 4 anys, crec, que vam signar l'acord d'estabilització del 2021, del juliol del 2021, que ja s'ha acabat aquest procés d'estabilització, un procés d'estabilització que també ens han donat hòsties molts llocs, perquè anàvem a acomiadar milers d'interins, que anaven tothom al carrer i que seria terrible, que hem tingut despatxos d'advocats fent un negoci brutal durant aquests anys i podem dir, 4 anys després, que l'acord de comissions obreres, UGT i CESIF, aquí estaven els 3 sindicats majoritaris de la mesa general, hem aconseguit estabilitzar a prop de 600.000 persones amb un cost per a les persones de 0 euros, mentre que els advocats, amb la fixesa i determinats sindicats, amb el tema de la fixesa, el que han fet és que determinats advocats s'hagin fet d'or durant aquests anys estabilitzant a 0 persones. I això també ho hem de dir, i sobretot en alguns ajuntaments també que hem tingut a Catalunya, que el tema aquest de la fixesa va estar molt present. La realitat és aquesta. Nosaltres hem estabilitzat 600.000 persones amb 0 euros de cost per elles i els advocats han estabilitzat a 0 persones amb un cost brutal per a les persones, però s'han fet d'or. I la taxa de reposició, se m'havia anat l'olla. La taxa de reposició és que és així, és a dir, la qüestió és que en el seu ajuntament, en qualsevol administració, si la temporalitat supera el 8%, es pot fer una convocatòria d'oposicions que vagi molt més enllà de la taxa de reposició que tenim per llei i es pot arribar fins a arribar al 8% de temporalitat. Per tant, és així. I això està, crec que era la disposició addicional 20a o 25a, no sé, ja no me'n recordo, dels pressupostos generals de l'any 23. I la resta de coses que comenta són temes que ha de negociar en el seu àmbit. En aquest sentit, una OPO de creixement com a tal no podria ser, perquè estem parlant d'una taxa extraordinària per estabilitzar aquelles persones o aquests ajuntaments on hi ha més d'un 8% de temporalitat. Llavors, no anem a créixer, anem a estabilitzar aquelles persones que encara estan en temporalitat i sobre la creació o no d'una bossa específica, el que estableix la disposició addicional 30a3 no és una convocatòria específica de borsa, sinó que d'una oferta pública ordinària es crea un torn de reserva en el qual hi ha unes persones amb unes expectatives
d'en els propers 2 anys poder ser nomenades com a funcionàries de carrera o laboral indefinides per ocupar places que quedin vacants en aquest període. És a dir, no generem una borsa de treball vinculada al contracte de rellevista, sinó que dintre de l'oferta pública el que s'aproven són, m'ho invento, 100 places d'auxiliar administratiu més un 20% de places per aprovats sense plaça que vagin a donar cobertura a futures vacances estructurals que podrien eventualment acabar donant suport a les rellevistes i les jubilacions parcials. És a dir, és una clàusula que hem d'introduir a les convocatòries d'oferta pública, no a una convocatòria de borsa de treball temporal. No està definit dintre de la disposició addicional 30 un percentatge específic. Aquí està, ante la virtud, el problema de pedir, la virtud de no dar i la nostra acció sindical de pressionar per aconseguir. Sí. Vas contra l'oferta pública dels propers 2 anys perquè la duració d'aquesta reserva d'aprovats sense plaça també té una duració de 2 anys. Ara anirem a un escenari on les ofertes públiques haurien d'anar-se publicant any a any per poder donar estabilitat a tots els interins que tenim a la casa, encara que sigui per sota del 8% de temporalitat. Sí, passarem les propostes, sí. El Ferran vol expressar una queixa. Diu que el fet és que, fruit de l'acord laboral en el que ha participat Comissions Obreres, el personal laboral de les administracions públiques ha perdut la possibilitat d'accedir a la jubilació parcial de la mateixa manera que es feia abans d'aquest acord. Passar el mort, diu, a les sessions sindicals per negociar amb cada administració una solució força més complicada que abans o directament inacceptable per interventors i secretaris. Ell expressa aquesta queixa amb malestar, cosa que estem d'acord. La Laura torna a dir que el problema el tenim sobretot en la limitació del capítol 1, famós, diu, per poder créixer en plantilla. La Eva també fa una pregunta des de l'Ajuntament de Sant Feliu. Diu que el seu ajuntament, a les darreres OPOs per funcionaris, permeten cobrir futures vacants amb aspirants que hagin aprovat sense plaça, d'acord a la disposició addicional 30.3 del decret llei 197. Però en les OPOs de personal laboral no. Es pot aplicar aquest decret en OPOs de personal laboral? Sí, les categories de vincle laboral poden recollir també aquesta possibilitat. La qüestió és que aconseguim introduir-ho nosaltres a la convocatòria pressionant quan fem les propostes d'oferta pública. En aquest cas concret, on algunes categories ho tenen i altres no, doncs les categories que a dia d'avui no tenen aquesta possibilitat no podran accedir a aquesta reserva d'aspirants sense plaça. Serà una qüestió de negociar a futur, companya. El company Francisco ens pregunta si recomaneu anar presentant ja instàncies a recursos humans de sol·licitud de jubilació parcial, tot i que encara no sigui viable, i quina seria la base normativa a la qual s'hauria de fer referència. Comenta que hi ha molts treballadors laborals de l'Ajuntament de Sabadell que estan afectats. Torno a dir que si recomaneu anar presentant ja instàncies a recursos humans, sol·licitant la jubilació parcial. I quina seria la base normativa? Clar, és que jo amb això, aquí sí que és una mica opinió només, però crec que no hem d'abocar la gent a fer sortides individuals, no? Aneu presentant, sí, què guanya la gent amb aquestes sortides individuals. És a dir, jo crec que més, i més Ajuntament de Sabadell, doncs ens hem de seure amb l'Ajuntament i fer servir la nostra capacitat negociadora per donar una solució als treballadors i a les treballadores, més que demanar que la gent vagi presentant sol·licituds individuals. Jo suposo que s'està referint a la pressió individual, però, clar, el que és la pressió col·lectiva és molt més eficaç en aquest cas, no? Que si no es convoca una mesa general de negociació i això només ho poden fer els representants o les representants dels treballadors,
no podran negociar perquè han de negociar una oferta pública extraordinària. I això, evidentment, ho han de fer els representants dels treballadors. Doncs ja no hi ha més preguntes perquè pel que fa a la sala online. Si aquí encara teniu alguna pregunta més. Si no, ja faríem la closing. Bé, doncs per concloure, us volem agrair la vostra presència aquí i sobretot la resposta que heu donat a aquesta sessió. Quan vam plantejar la sessió sabíem que era un tema candent perquè ens ho heu anat transmetent tant per via de correu electrònic com a les visites pel territori. El que no sabíem és que quan vam llançar el formulari més de 150 persones estarien interessades en estar a dia d'avui connectats online, presencialment en aquesta sala, informant-se per poder traslladar l'opinió a les seves seccions sindicals. Des d'aquí us encoratgem a estar en contacte amb el sector sobre les qüestions que tingueu en el dia a dia, sobre com aterrar aquestes qüestions i les propostes que us facin des dels vostres ajuntaments o ens locals i, sobretot, ser conscients de, tot i la complexitat del tema, hem de posar el focus de que Comissions Obreres no ha estat o no serà un sindicat que ha signat un acord i aquí el deixa estar, sinó que hem signat un acord que ha fet pujar un esgraó a part de la classe treballadora. Som conscients que encara queden esgraons en aquesta escala per pujar a altres companyes de la classe treballadora i hem de continuar lluitant en tots els aspectes. Hi ha aspectes pendents encara de l'acord de les administracions del segle XXI, pendents de materialitzar, pendents de desenvolupar. Per aquest motiu anem a Madrid el dia 8 de juliol a concentrar-nos i a reclamar que es compleixin aquests acords i continuarem treballant en el que queda de curs per traslladar-ho als diferents llocs de treball i als diferents ens locals a través d'aquesta estratègia que s'ha comentat d'anar porta a porta, taula a taula amb les companyes i als plens municipals per poder fer extensiva aquesta reclamació a tots els àmbits on estiguem i estigui al nostre abast. Moltes gràcies per venir i a continuar la lluita, companyes i companys.